Mira, tenim llibres per nanos, de més petits a més grans, revistes i unes miques de llibres per adults, i la gent... Després tenim unes taules que la gent pot llegir aquí o els nanos dibuixar, tenim uns dibuixos i poden pintar aquí i tot. I llavors, mira, la gent ve aquí, agafa el que vol i ho torna. Diu, agafo tot això i tot això, i les hores de dilluns a divendres, de 4 a 8 de la tarda, els dies que fa bon temps i no hi ha competició, doncs fem, deixem els llibres i la gent pot dibuixar. I sí, tenim, de mitjana al juliol havíem tingut unes 40 persones, entre nanos dibuixant, pares que portaven els nanos, que agafaven llibres, gent que agafava revistes, alguns que agafaven llibres. De llibres en tenim molt pocs, però mira, sempre en tenim algun. Sí, sí. Es va renovant el material, que és molt important, i sí, i ara poder ja a l'agost, a mitjans d'agost ja és una mica més... Ja no hi ha tanta gent, entre que potser ja el coneixen més, el servei i tot això, i ja més o menys ja hem vist molt de llibres i tot, i baixa una mica. Tenim 30 i pico persones. La gent molt demana, va repassant, molt demana, i, o va remenant i agafa el llibre i el torna. No hi ha cap secret. L'únic que, si se'l volen endur a casa seva, llavors sí que han de tenir el carnet de la biblioteca i jo els apunto. I l'endemà faig el préstec normal a la biblioteca. Per llegir qui és com si estigués a la biblioteca, vull dir, se l'emporten i el tornen i ja està, com si fos un servei de biblioteca normal, vull dir. També funciona, també està oberta la biblioteca i llavors fem molta renovació, que ni aquí estigui buit ni allà, que n'hi hagi d'actuals a tot arreu. I els llibres també, segons el que demana la gent, segons el que en demanen, segons el que veig que surt, doncs mira, en portem uns a uns altres, vull dir. Ja portem 15 o 16 anys, vull dir, des de... O sigui, cada any l'hem fet, vull dir. Ja l'havíem fet a la piscina vella, la que està... I ara hi de la nova tots els anys, vull dir. Home, de llibres, més que res, és que ja... Ara les ombres de Grey, vull dir, surten molt i molt i tot això, però... Sí, vull dir, sí, vull dir... Llavors de revistes surten molt les de mobles, les de cuina, les d'esport surten molt, les de viatges també, vull dir, sí, sí. I de llibres de nanos, sí, els més petits, i de buscar, llibres d'aquests d'obrir, tancar, pàgines, vull dir que...